Gràcies, presidenta. Senyor president. Sí? Sí. Escoltant l'Àngel Martín Castells, queda clar que més enllà de la Catalunya que vostè ens ha descrit, hi ha una Catalunya que és desigual, que és injusta, que gira l'esquena a milers de persones i que estic segur que cap de nosaltres volem. Vostè ha parlat de la Catalunya que vol ser, però tenim una Catalunya que és la que tenim sobre la taula i de la qual moltes vegades no es parla. Avui nosaltres volem parlar de com aconseguim aquesta Catalunya del futur. I les seves paraules indiquen una direcció que massa sovint no es correspon als fets. Jo li posaré un exemple. Vostè ha citat la necessitat d'una Europa que actuï fiscalment per fer front a les pràctiques fraudulentes d'empreses com Apple. I són bones paraules i les compartim, però quan van a Europa a defensar una cosa com el TTIP, estan remant en la direcció contrària. Pregunti-li a Tremosa. En aquesta mateixa línia, vostè parla de combatre el frau fiscal i tots estem d'acord, però tots recordem, perquè tenim memòria i la memòria històrica també contempla això, tots recordem com vau votar a favor de l'amnistia fiscal de Montoro. Vostè avui ha parlat dels 9 mesos, del que ha passat en aquests 9 mesos de govern, però també ha fet un repàs triomfalista a una manera d'entendre les coses, a una manera de fer d'aquestes 2 legislatures que recordo, fent un exercici de memòria històrica, que van començar amb el suport del Partit Popular per dur a terme unes retallades, un espai de presidents de Convergència, vull dir. Per dur a terme unes retallades i uns canvis legislatius dels que avui encara ens estem recuperant. Vostè avui sembla distanciar-se de la línia que va marcar el seu predecessor, però de moment són paraules. I si vostè es creu, i vull pensar que s'ho creu, moltes de les qüestions que ha posat sobre la taula, moltes de les resolucions que hem presentat des de Catalunya Sí que es Pot, haurien de ser aprovades. I no només haurien de ser aprovades, haurien de ser complertes, perquè tothom sap que aquí aprovem moltes coses que després es queden en un calaix. La setmana passada vostè va posar al centre de la política catalana que qualsevol canvi passava, diguem-ne, per la independència de Catalunya, per deixar de dependre d'una Espanya que és la que és. De fet, avui, però, vostè ha obviat el que fa una setmana era un puntal central del debat. És veritat que fa un moment davant la tele ho va tornar a posar, davant la tele els va explicar quin era el centre, no? Aquest referèndum que vostè va plantejar, aquest nou calendari que ens diu que el 2017 a Catalunya hi haurà un referèndum, i en primer lloc li he de dir que per al nostre grup, pel que fa a la seva proposta de referèndum, ho rebem com una bona notícia, rebem com una bona notícia que vostè reconegui que la via del referèndum és la que és, perquè fins fa poc aquesta via, per Junts pel Sí, era una via superada. I de fet els que demanàvem un referèndum estàvem aquí a la cantonada doncs, com una cosa rara, no? Que demanava un referèndum. Doncs, jo no li retrec el canvi d'estratègia, perquè crec que tots tenim clar que la situació que tenim sobre la taula és molt complexa i no passa res si es rectifica i s'aprèn dels errors. Ara bé, per rectificar i per rectificar bé, a més de reconèixer els errors, cal estar atent a errors futurs que es puguin cometre. I nosaltres, en aquest sentit, venim amb una proposta o amb una reflexió de cercar solucions en comú. Vostè l'altre dia va parlar de referèndum o referèndum i nosaltres creiem que cal parlar del referèndum del 80%, un referèndum que aplegui a la gran majoria social d'aquest país que vol fer realitat els canvis que fins ara moltes vegades són paraules. Vostè va dir que l'any que ve celebrarà un referèndum i el primer que caldria tenir clar és que no ens podem permetre el luxe
ni la miopia política de passar-nos tot un any discutint sobre si el referèndum ha de ser vinculant o no vinculant, sobretot quan aquestes paraules estan molt buides de continguts. Ara mateix, centrar la qüestió en aquest debat inútil no ens porta a resoldre res, perquè si jo li dic que el referèndum ha de ser pactat, vostè em dirà que no hi ha manera de pactar res, i jo li dic, efectivament, la cosa és molt complexa. Nosaltres, i això ho sap tothom, creiem que és imprescindible arribar a pactes per poder fer un referèndum amb garanties i reconeixible internacionalment, i per això lluitem, però sens dubte, i no ho neguem, aquesta és una via complexa. Per una altra banda, si vostè em diu, miri, nosaltres farem un referèndum igual, peti qui peti, i desconnectarem, doncs nosaltres li haurem de dir, escolti, això ja es va provar una vegada i no va funcionar, i tindrem raó, I li diré clarament, i una mica de bon rotllo, això de la desconnexió, tal com vostès la plantegen dia sí, dia també, això no existeix, i vostès ho saben perfectament. I ens pot agradar més o menys, però la desconnexió de la que tant es parla no existeix i cal tenir la valentia d'assumir-ho, perquè li deia, no ens podem passar un any amb aquest diàleg entre parets. En aquest hemicicle s'ha parlat moltíssim sobre aquest 80% de la població catalana que està a favor de decidir de la celebració d'un referèndum i una majoria que, més enllà de la seva pluralitat enorme dintre d'aquest 80%, té clar que és imprescindible un canvi profund a Catalunya. Doncs, davant d'aquestes ganes de canvi, tots plegats tenim la responsabilitat de trobar un terreny comú, i ho hem dit moltes vegades, tots, aquest terreny comú és aquest 80% de gent que té ganes de canvi, que vol aquesta Catalunya que en els discursos molts compartim, però que és una Catalunya que no pot esperar a decidir per començar a canviar des d'ara mateix. I avui, després d'escoltar-ho atentament, no podem evitar preguntar-nos de quin canvi ens ha ofert fins ara Junts pel Sí, perquè de moment el canvi de Junts pel Sí, poso alguns exemples, ha consistit en abaixar els impostos als casinos i en negar-se fins ahir mateix a apujar els impostos als que més tenen. De moment el canvi de Junts pel Sí ens ha deixat coses, i encara les tenim sobre la taula, coses com l'ATL. El canvi de Junts pel Sí, de moment, el canvi realment existent, ens ha servit per seguir finançant escoles de l'Opus Dei que segreguen per sexe i per tombar una ILP d'educació de la mà del Partit Popular. De moment, el canvi realment existent de Junts pel Sí passa per anar a Europa a dir que sí al TTIP, a Merkel, a l'austeritat, i de moment el canvi que hem vist de Junts pel Sí passa per una Generalitat, com llegíem fa dos dies, que obre la via a noves privatitzacions en el sector de l'aigua. De moment, això és el que hem vist. Vostè podrà comprendre que aquesta mena de canvi mai arribarà a mobilitzar el 70% de la població. I potser va sent hora d'entendre que hi ha una part important de la ciutadania que no es deixarà la pell, que no es comprometrà a exercir un dret a decidir, que en el fons no decideix res, perquè seguim tenint les mateixes qüestions sobre la taula. Cal donar contingut social i econòmic a aquest dret a decidir, perquè avui constatem que el sí de Junts pel Sí, i ho hem vist en la seva figura, d'un president lloant la potència turística de Catalunya, oblidant-se que aquesta potència es basa en l'explotació de persones. No sé si vostè coneix a les Kellys, no sé si vostè coneix cambrers que treballen 60 hores per 800 euros al mes. No sé si tenim clar que hi ha un model turístic que està destrossant el territori i que no té res a veure amb aquell canvi de model energètic i... Això són realitats. Avui hem escoltat el seu discurs on parlàvem de l'enorme capacitat exportadora de les empreses catalanes, i està molt bé, però no ens podem oblidar que gran part d'aquesta capacitat es basa en explotar a milers de treballadors. Anem a Osona, mirem què passa a la indústria càrnia, que és molt exportadora, però és molt explotadora. Això és un problema no de la indústria càrnia, de tots plegats. El seu govern s'ha passat tota la setmana parlant dels quiròfans de la Vall d'Hebron, i estem contents, era una reivindicació i s'havia de fer. Però
hem de baixar al carrer i hem de parlar amb els metges de l'atenció primària que ploren en les seves consultes. A mi m'han vingut a veure al despatx, jo no sé si van a veure el senyor Comín i els expliquen com ploren davant de la impossibilitat de fer la feina. Els metges que agafen la baixa perquè no poden fer la feina, no podem tenir quiròfans tan moderns i una atenció primària que cau. I no ho dic jo, ho diuen els treballadors. I per què li dic tot això? Li dic perquè hi ha una part important dels catalans que no donaran un xec en blanc i que no volen sentir parlar del voteu sí i després ja veurem. Nosaltres volem construir aquesta gran majoria imprescindible per fer possible un canvi profund a Catalunya. I per això hem fet propostes. Parlem de modificar el tram autonòmic de l'IRPF perquè pagui qui més té. Parlem de revisar els beneficis fiscals regressius que aplica la Generalitat. Hem fet propostes en el nostre grup parlamentari en matèria de pobresa, algunes de les quals, fins i tot malgrat no requerir dotació pressupostària, avui es continuen ajornant. Propostes urgents per problemes urgents com aquest 20% dels nens en risc de pobresa. És urgent, jo sé que vostè ho sap, i tots ho sabem. Doncs no podem continuar aprovant coses que després no es compleixen. Proposem coses tan de sentit comú com que els recursos públics vagin a l'escola pública, i això no sempre passa. És de sentit comú, però no sempre passa. L'informe Bofill descriu una realitat que tenim a sobre Catalunya. Segur que tots heu llegit el titular, la despesa en educació a Catalunya està al nivell de Laos, amb tots els respectes per Laos. Llegim tots els informes, llegim les lletres petites. Llegim les lletres petites. Avui, els canvis que tots volem, i vostè vol, i segurament tota la cambra vol, alguns, hi ha altres que no ho volem tot, no els volem tots, els canvis. Artur Mas ahir a la ràdio deia no convertim els pressupostos en un lloc de batalla ideològica. Vaja, què són llavors els pressupostos si no són un lloc de batalla ideològica? L'altre dia, en el debat de la qüestió de confiança, vostè va dir bueno, no ens podem posar en mesures de gent d'esquerres de pujar els impostos a la gent perquè hem de mantenir una centralitat del país. La centralitat del país és que més del 70% de la població d'aquest país té clar que d'una manera o d'una altra hem de fer que els que més tenen paguin més. Sembla una cosa molt senzilla, però de vegades costa, perquè quan veiem que la proposta que tenim, per exemple, quan parlem d'estructures d'Estat, avui no se n'ha parlat, però hem parlat molt i segurament en parlarem molt, quan veiem que la proposta d'estructures d'Estat en matèria d'hisenda passa per encarregar-li la hisenda catalana, el disseny de la hisenda catalana, a PricewaterhouseCoopers, que és una d'aquestes empreses que ajuda a altres empreses a eludir fiscalitat de manera a escala industrial, vostè ha d'entendre que hi ha una part de la població que diu ei, ei, de quin canvi estem parlant aquí? Per tant, nosaltres hem de buscar junts vies per decidir sobre com volem viure, serem capaços de plegar grans majories i de fer realitat aquest anhel del 80% de la població que vol canviar el que està passant a Catalunya, que vol canviar el que és Catalunya. I, president, nosaltres estem convençuts que ara és possible fer-ho i que per fer-ho doncs cal tenir un projecte que no sigui només per a una part del país. Cal pensar en les empreses. Cal pensar en les Kellys, cal pensar en els escorxadors que es porten, però també cal pensar en la gent que pateix ara mateix, segur, treballant en aquells escorxadors. Això és la manera d'aconseguir aquestes grans majories de les que tant es parla. Nosaltres, per construir aquestes majories i per posar-nos a mirar en totes les direccions i dels dos costats dels miralls, i no només d'un, per això tenim la mà estesa. Per això fem propostes, no per portar-li la contrària, per construir un país just de veritat, un país pel qual valgui la pena lluitar, un país pel qual valgui la pena mobilitzar-se i mobilitzar-se junts per aconseguir drets, el dret a decidir i el dret a decidir com volem viure. Aquesta creiem que és la manera
de donar resposta a l'anhel de canvi i no enrocant-nos en visions parcials de quina és la realitat de Catalunya. Gràcies.